El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha assistit al Dia Internacional de les Persones Sordes a Castelló, on les diferents associacions i comissions han exposat en els seus stands tot tipus d'informació. Durant la seva intervenció, el president ha volgut agrair a les entitats la seva col·laboració per a fer realitat el son col·lectiu de la diversitat i la cohesió social i aconseguir així que la igualtat siga la bandera de la Comunitat Valenciana. Agrair a les entitats que estan des de fa anys treballant per un somni col·lectiu que és el somni de la igualtat en la diversitat. Ho dia l'alcaldessa, el somni que hem de perseguir tots és precisament una societat avançada, socialment inclusiva, una societat cohesionada, una societat on la igualtat sigui la nostra bandera. Puig ha valorat l'esforç que han realitzat les persones sordes per aconseguir integrar-se en una societat que les ha apartat i ha volgut remarcar que gràcies a dites entitats el llenguatge de signes ha començat a tindre una especial rellevància en l'àmbit oficial, però ha fet insistència en que també ha de passar a formar part de la realitat quotidiana de totes les administracions. Durant la vesprada es celebraran distintes activitats per als xiquets amb la presència dels Minions, un parc infantil, tallers, actuació de màgia i finalitzarà amb la percussió d'una batucada.